Imaginem que un dia ens despertem incapaços d'entendre el món que ens envolta. El projecte Entén la teva ciutat en pictogrames va sorgir per facilitar la vida de les persones amb autisme i també dels seus familiars. L'associació Todos en Azul organitzarà diumenge un torneig de pàdel solidari que recaptarà fons destinats a la iniciativa i amb la col·laboració de dues entitats més del territori, l'Aigua Marina i l'Estefanies. Es vol arribar a la xifra de 64 parelles participants i les inscripcions continuaran obertes fins al dimecres. Els interessats poden adreçar-se al Facebook de Todos en Azul o a Més que Pàdel, seu d'un torneig que s'allargarà des de les 9 del matí fins a les 5 de la tarda de diumenge amb activitats familiars paral·leles. Concienciar a, bueno, las mayores, el número mayor posible de personas, porque hay mucho desconocimiento tanto como del autismo como de muchísimos temas y la gente igual tiene miedo, rechaza ciertas cosas. Y es una buena manera de, con nuestro entusiasmo, las ganas de hacer las cosas, de poder hacer que la gente lo comprenda.